Hola, com anem? Avui us vull recomanar aquest llibre, Les germanes Grimes. És una novel·la de Richard Yates i és la història de dues dones, de dues germanes, la Sarah i la Emily. És una història que passa entre els anys 40 i els anys 80 del segle passat i que se situa a Nova York i als seus voltants. És la història d'aquestes dues germanes des de la infantesa fins a la maduresa i ens explica com totes dues, doncs, que estaven molt unides quan eren nenes, doncs, com es van distanciant i com van perdent el contacte malgrat que no el perden del tot. O sigui, continuen comunicant-se, però ja des de la distància. I en Yates ens explica els dos camins divergents que han tingut totes dues, no? La Sarah, que és la gran, es casa molt jove, és una noia que és molt bonica i de seguida es casa i té una vida, doncs, convencional. Es casa amb un home que és un home més aviat primari, no? I té 3 fills i va avançant la vida d'una forma molt, com us he dit, molt convencional, i això l'omple d'una infelicitat molt gran, perquè és una vida molt ingrata. El seu marit, doncs, la maltracta, els fills, doncs, són 3 nois que no estan gens per ella, i té una sèrie de problemes que van sortint a la novel·la i que van interactuant amb la vida de la Emily, que és la germana petita, que potser no és tan agraciada físicament, és més intel·lectual, va a la universitat, estudia, i aleshores, doncs, aquesta no s'acaba de casar mai, té molts homes, té relacions amb molts homes durant la seva vida, però tampoc acaba de ser feliç, no? Ni per la via, diguem-ne, convencional del casament i el matrimoni, que és el que fa la Sarah, o per la via, diguem-ne, de la intel·lectualitat o de la recerca del coneixement, etc., que és el que fa la Emily, i que semblaria, en principi, segons el tòpic, que aquesta segona via tindria una superioritat moral i que tot aniria millor. Doncs no, totes dues no acaben de ser felices, no? A la novel·la també apareix la figura de la mare, que el personatge constantment s'anomena Pocky, i la Pocky és una persona, doncs, que ha pujat les seves filles sola perquè s'ha divorciat quan les nenes són molt petites. La relació amb el pare de totes dues és molt tangencial, la Sarah en té més, però la figura del pare desapareix ben aviat i aleshores la Pocky és la que puja aquestes dues filles i és una dona que és un personatge una mica patètic perquè té com una mena de deliri de grandesa. Ella creu que la vida està plena d'oportunitats i que allà on hi ha un mínim de senyal, doncs, que allò pot ser, diguem-ne, una oportunitat o una il·lusió, doncs ella s'hi aferra, però la realitat és molt crua, no? Quan es casa la Sarah, per exemple, el marit de la Sarah, en Tony, doncs té unes propietats, la seva família unes propietats molt humils, però bueno, ella, la Pocky, creu que això és, diguem-ne, una gran oportunitat per la Sarah perquè serà propietària, serà mestressa d'unes terres, que en total són 8 acres, però és una mica un personatge així, com us deia abans, patètic, i que tampoc no és feliç. És una dona, doncs, que canvia constantment de domicili, fa canviar les nenes de domicili, d'escoles, d'ambients, etc., i això les marcarà profundament a totes dues germanes. Aquesta novel·la, doncs, a grans trets parla una mica d'això, de les dificultats per viure, no? La recerca aquesta constant de la felicitat, que sempre es busquen, aquestes dues germanes estan buscant constantment la felicitat i no la troben, no? I el més fort de tot és que tampoc no saben per què, no? I al final del llibre, doncs, la idea és que sembla com si totes dues no haguessin comprès res del que passava al seu voltant, no?
és una novel·la doncs, que a mi m'ha recordat una mica les històries aquelles del Henry Miller o del Tennessee Williams, d'aquesta època també, 40, 50, 60, 70, dels Estats Units, no? On tot semblava possible, on era el país de les oportunitats, no? Allò del somni americà, no? I aquí doncs, queda tot bastant diluït i bastant criticat i de vegades amb una causticitat molt eloqüent. Richard Yates és un escriptor doncs, que moltes de les seves obres, diríem totes les seves obres, parlen d'aquests temes i aquí en aquesta novel·la està escrita d'una forma amb una prosa molt lineal, molt fàcil de llegir, amb unes descripcions molt precises que fan que sigui un llibre doncs, que passi molt ràpid, i que et sembla com si no hi hagués una intensitat, diguem-ne, narrativa, però sí que hi és i hi ha moltes frases i moltes parts i diguem-ne, molts paràgrafs que són molt reveladors i molt interessants en aquest sentit de crítica de la societat americana i també de la inestabilitat emocional de les persones, no? El difícil que és tenir una estabilitat doncs, emocional i sentimental doncs, per poder tirar endavant, no? amb aquesta tasca tan important que és viure i sobretot ben viure. No? És un llibre doncs, que jo us el recomano. No és una lectura, diguem-ne, per passar-ho allò la mar de bé, però sí que és una lectura per reflexionar, per tenir un moment de reflexió sobre l'existència humana i sobre la condició humana. Allò que jo sempre dic en aquests vídeos, doncs, que per mi és l'essencial de la literatura. No? És un llibre que està publicat a Proa, no és una novetat, ja fa temps, em penso que aquesta edició és del 2009, i que va traduir en Jordi Martín Lloret, molt bé, i res, us el recomano i crec que us pot agradar. Doncs res, au, que tingueu molt bones lectures i fins a la propera.